Som-hi amb la Meteo. Neix la borrasca Tirís a l'Atlàntic i arriben novetats del temps a Catalunya aquest dimecres. De moment, repassem l'actualitat. Ha estat segurament aquest dimarts el millor dia de la setmana. Mireu quina calma des de la fosca de Palamós, amb aquestes pinzellades de núvols prims una mica colorides. També un dia de molta estabilitat i esplèndid des de Camprodon, amb aquest sol, cel totalment blau i una temperatura mínima que ha baixat fins als 0 graus. Per tant, ni fred ni calor, com dirien al Pirineu. Ens anem també a Barcelona, amb una jornada de molta tranquil·litat, amb el sol, amb ni rastre que hem tingut de nuvolositat i unes temperatures màximes que han fregat la vintena de graus i que han deixat aquest regust primaveral. I mireu quin sol espaterrant que tenim des de Sils, que això es pot extrapolar a la resta de Catalunya. Amb aquest paisatge podríem dir 100% primaveral. A continuació, el mapa isobàric ens indica aquesta transformació de la borrasca Samuel en un possible Medicane que tenim al nord d'Àfrica, que és una paraula anglesa que combina o que fusiona Mediterranean i Hurricane. Per tant, és com una mena d'huracà mediterrani que té aquestes característiques tropicals i que els pròxims dies pot deixar inundacions importants a la capital de Líbia, a Trípoli. I al flanc occidental de la península Ibèrica mireu com tenim aquesta borrasca Tirís que està donant voltes per l'Atlàntic, que en un primer moment afectarà amb grans tempestes cap a les Canàries. Sembla que no s'acostarà massa a Catalunya i ja veieu, estem molt lluny i per tant sembla que quedarem fora del seu radi d'acció. Això sí, amb aquest flux marítim que arriba del Mediterrani que ens deixarà un temps insegur i fresc. Pel que fa a les temperatures, ambient suau, amb aquests termòmetres d'uns 10 graus a 1.500 metres, però a partir del cap de setmana, de mica en mica, aniran entrant aquestes masses d'aire més fresquetes de l'est que faran baixar el mercuri fins als 2 o 3 graus a uns 1.500 metres i, per tant, anirem notant una refrescada a mesura que avanci la setmana. Anem a la previsió del temps, amb el mapa de símbols per dimecres, que ens anuncia algunes novetats del temps per l'entrada d'aquest flux humit d'origen mediterrani. Sol amb algunes boirines matinals que quedaran encaixonades a les valls, a les fondalades de l'interior, s'aixecaran ràpidament i per això pràcticament ni ho hem simbolitzat. També alguns núvols baixos trencats, dispersos cap a la costa, de fet farà més sol que no pas núvols. Això sí, a partir de l'hora de dinar arribarà una massa de núvols baixos de mar cap a terra, que vindrà de l'est, que afectarà primer per les comarques de Girona, després de Barcelona, i entre la tarda i el vespre pot descarregar algun ruixat local o també pluja cap al Pirineu Oriental i les comarques del nord-est de Catalunya. En principi, precipitacions de caràcter feble moderat i de quantitats més aviat escasses. També a la mitjanit podria escapar-se alguna gotellada cap a la Costa Daurada. Més sol cap a ponent i cap al Pirineu Occidental. El vent de llevant, que es pot reforçar especialment a la costa amb aquestes ràfegues de 30 a 50 km per hora que poden fer una mica la guitza i, a més, transportarà més humitat del mar Mediterrani que reduirà la nitidesa o aquesta visibilitat tan bona que teníem dies enrere i també farà que la temperatura màxima quedi una mica més frenada, amb aquestes màximes que ja no estaran arribant als 20 graus, tret d'alguna raconada, com és el cas de la ciutat de Lleida, i amb mínimes que poden pujar lleugerament. En definitiva, encara tindrem un dia primaveral. De fet, al centre del dia, amb aquesta escalfor del sol, l'ambient és força agradable. Els pròxims dies anem a l'abans de previsió perquè el dijous tornarà a ser un dia força tranquil, amb més clarianes cap a la costa i amb alguns núvols que poden ser freqüents a l'interior i a les comarques del Pirineu, fins i tot amb algunes precipitacions en els punts de muntanya, amb una cota de neu que oscil·larà entre els 1.400 i els 1.600 metres. La temperatura que continuarà reculant lleugerament. Divendres tornarà a ser un dia de sol i mosques, una jornada esplèndida que podreu aprofitar per fer plans i activitats a l'aire lliure. Sol a gairebé tot Catalunya, amb el permís de l'arribada d'algunes pinzellades de núvols prims a partir de la tarda vespre per les comarques de Tarragona i de Lleida, que deixaran aquest cel una mica enteranyinat o enterbolit. I cap de setmana que es pot presentar una mica més insegur per l'entrada d'aquest flux mediterrani que augmentarà la nuvolositat tant dissabte com diumenge, dissabte de cel variable, canviant en principi sense pluges, la temperatura que continuarà baixant lentament i després un diumenge que sembla que podria ser el dia de la setmana més inestable, amb més possibilitats de pluja en diferents zones de Catalunya. No estem parlant de cap temporal ni tampoc de cap episodi de pluges uniformes i organitzades, però sí que es poden escapar alguns ruixats mal repartits a la meitat nord de Catalunya, interior, Pirineu i també cap a les Terres de l'Ebre o la zona
dels ports. Tot plegat amb una baixada de la temperatura que sembla que entre diumenge i dilluns doncs tocarà fons, tindrem aquest ambient més fresquet i propi del mes de març, amb cotes de neu que també poden despenjar-se fins als 1.200, 1.300 metres o 1.100 metres i per tant ens deixarien aquestes nevades en cotes mitjanes. I ja en parlarem si acabarà arribant o no després durant el primer tram de la setmana vinent aquest possible episodi de pluges que sembla que hauria de ser entre el 22 i 24 de març, però de moment no tenim concordança ni unanimitat entre els models, ho anirem concretant. Acabem parlant de l'equilux que s'ha produït aquest dimarts 17 de març i que en aquest cas és aquest moment de l'any que tenim les mateixes hores de llum que de foscor, 12 hores de dia, 12 hores de nit i per tant s'ha produït aquesta jornada de dimarts. Ja sabeu que arriba uns dies abans de l'equinocci de primavera, que serà, com bé sabeu, el divendres 20 de març i que donarà pas la inauguració a la primavera oficialment. Això és tot des del temps del nacional.cat. Que vagi bé!